El president de la Diputació de València, Alfonso Rus, va estar a Sollana el passat 20 de març, acompanyat per l'alcalde de Sollana, per inaugurar oficialment el nou camp de gest artificial de la Torreta, obert al públic des de l'abril de 2013. Les autoritats locals i la junta directiva del Sollana Club de Futbol reberen Rus a les portes del camp i després d'observar la reforma i descobrir la placa commemorativa es va procedir als parlaments i a la benedicció de la gespa per part del rector de Sollana, Félix Fernández. Després de 45 anys que hem tingut un club de futbol que ha costat molt de consolidar-se, pues mereixien posar-se ja a l'altura de les necessitats del club. El condicionament del nou camp de futbol ha durat 6 mesos i va finalitzar ara fa quasi un any, amb un pressupost de 410.000 euros finançats en gran part per la Diputació de València.